Hola, què tal? La foto d'avui és aquesta! Abans de seguir, però, recordar que això és la secció de la foto diu, una secció de We Color Music on analitzem cada una de les imatges de les escenes de l'espectacle de Bruna el musical. Un espectacle per tota la família que segur, bueno, que ja ha captivat a milers i milers de persones arreu de Catalunya i que us esperem a que descobriu. I aquesta secció doncs, analitzem això, doncs, les escenes i expliquem doncs, els detalls de què hi passa, inclús com la feina que vam tenir en assajar-la, en reproduir-la, què passa entre cametes a vegades. I res, comencem amb aquest ja capítol 26, crec, que anem per l'escena Prou. I es diu Prou, doncs, perquè Prou. O sigui, Prou ja de la Bruna, del treball i de la mare que la va matricular perquè està posant l'àvia dels nervis. Com comencem? Recordem que venim de l'escena de Som i els nens acaben. Calla, seu, escolta, copia, escriu, així que et respon, pum! I esclata la platea, aplaudiments, la gent dempeus cridant bravo, bravo, bueno, el que seria l'òpera d'antes, bravo, no? Doncs eufòria, vale? És el punt climàtic de tensió, de densitat, de cançó. De fet, molta gent diu que el Som és el hit. Doncs recordem que havíem deixat l'últim capítol en el final del hit i que els nens, després d'aquells aplaudiments tan magnífics i que ens omplen a tots els intèrprets de dalt a baix, d'energia per seguir, i si aquells aplaudiments són guais, que sempre ho són, sempre ho són. Si són energètics i potents, és que allò va bé i aquell dia la gent s'aixecarà al final de l'espectacle. Quan acaba aquella cançó, els nens aguanten els aplaudiments i enmig dels aplaudiments inacabables tornen a dir calla, seu, escolta, copia, escriu, així que et respon, sense microfonar, com si estiguessin a la llunyania. I es van allunyant cantant el calla, seu, escolta, copia, escriu, així que et respon. I mentre es van allunyant, doncs es creuen amb l'àvia i la Bruna. Oh, quina sinergia, eh? I quina direcció tan senzilla però tan efectiva, no? Com per simular que estan vivint allò mateix. La Bruna està vivint aquells anys en el diari i es creua amb la història real. Ah, la Bruna, desesperada, ataca l'àvia dient-li, àvia, digue'm on és la Pitu, què va passar, on se'n va anar, digue'm-ho perquè la vull trobar, ningú m'ajuda, tu no m'ajudes, la mama no em vol escoltar, a l'Ajuntament no m'han dit res i no trobo ningú que es digui d'aquella manera per trobar la teva amiga. Així que explica-m'ho ja. I l'àvia, doncs ja sabem que té un grau d'Alzheimer que s'està desenvolupant i es comença a ficar nerviosa. Nerviosa del nivell del roba senyit al principi, però elevat a la 10, val? Es comença a ficar nerviosa. Qui ets tu? Us heu emportat a la meva amiga? Fora d'aquí, a tu no et conec. Comença... I la Bruna ja prou, ja no la vol tranquil·litzar. Està també enfadada, està preocupada, però està com nerviosa i també vol saber. I és que l'àvia no m'ajuda i no entén massa bé què passa. I tot això entra la mare. I és aquesta escena on la mare li diu a la seva filla prou. Deixa el treball o deixa el diari de l'àvia i s'han acabat les teves investigacions de nena petita, espera'm a fora, vés-te'n d'aquí. Que no, que no, que no, que te'n vagis a fora. Li fot un crit, nano? Vamos, que jo estic allà al piano i m'empanto. Total, que la Bruna se'n va, enfadada, sense el diari, i la mare, doncs, agafa la seva mare, l'àvia de la Bruna, i la intenta calmar, la intenta seure a la residència, tranquil·la, mare, que no passa res, que això... tranquil·la, vale, tranquil·la. I l'àvia, allà veiem, totalment anada. Ja no recorda res, ja... Bé, ja és l'escena següent, vale? A tot això, com es desenvolupa aquesta escena? Doncs, des que entra la Bruna i l'àvia es creuen amb els nens i les nenes al final del Som i comença la discussió de la Bruna i l'àvia, els músics doncs, comencem a tocar misteriosament el motiu del diari. El motiu del diari, recordeu que és aquell motiu que us vaig tocar en un capítol, que mira, el podria tornar a tocar. Aquest motiu de dos acords, val, doncs els anem desenvolupant. No toquem directament això, jo no toco directament aquests dos acords, sinó que els vaig intuint, els vaig donant a entendre. El cello també va fent petites cosetes aleatòries dintre de l'harmonia d'aquests acords, i el bateria doncs, també. Comença petitó amb els platets, anar picant, anar buscant el so, anar-nos trobant.
i anem incrementant la densitat. Cada vegada hi ha més notes. El motiu apareix. El cello cada vegada agafa més notes, agafa més greus, agafa més harmònics, comença a rascar les cordes com les pel·lícules de suspens, i el bateria comença a rascar els plats. Cada vegada més intens, cada vegada més nerviós, cada vegada més energètic, però no és una cançó, és una densitat sonora que acompanya a la histèria de la Bruna i l'àvia, que s'estan discutint, la Bruna que li està cridant, li està dient m'has d'ajudar, digue'm on va anar la Pitu, què va fer. L'àvia es fica nerviosa, li acaba confessant que ella no sap res, que ella va fer tot el que li havia deixat escrit a la carta. I la Bruna aquí... Quina carta! Encara es fica més nerviós. O sigui, que acabo de descobrir que hi ha una carta i que jo no en sé res d'aquesta carta. I digue'm on és i què faig i on tal... Bla, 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 bla. Tot això amb la música fica intens, fica nerviós a l'espectador, fica nerviós als actors, fica nerviós als intèrprets i a tothom qui està per allà. I fins que entra la mare i s'acaba el xollo. Vale? Llavors, això és el que és l'aspecte musical. No s'acaba el xollo del tot musicalment, perquè la mare calma l'escena, fa callar la Bruna, que l'envia fora, fa calmar l'àvia i la música doncs baixa amb tot això i anem a buscar un motiu, el motiu central de la cançó que vindrà després, que és l'escena de després, que és l'escena de mare. Val. Fins aquí és l'escena de prou, una escena molt intensa, una escena molt loca, en el sentit de que sí que hi ha text molt important per acabar descobrint la història real, però bàsicament és transmetre tota aquesta angoixa que passa l'àvia a través d'aquesta malaltia que no reconeix la seva pròpia neta, i la neta com et transmet aquesta impotència de no poder aconseguir tot allò que vol. I la mare, doncs ja em direu, doncs la mare que és la mediadora d'estos dos cuerpos que no s'entenen i que clar, la Bruna sense voler-ho ha causat un malestar encara més gran a la seva àvia. Una escena que va costar bastant. Va costar bastant de treure l'energia. Una cosa que no he dit és que aquestes actrius que veiem a la fotografia és molt màgic. Ja ho he dit en algun cop, crec, eh? Però són la mare i la Bruna. En aquest cas, són mare i filla de veritat. És meravellós. I cada vegada que passa això és brutal. I és que més real no pot ser. O sigui, més de veritat. Aquesta història no pot ser. No aneu a Broadway ni enlloc que no trobareu una obra de teatre tan real com aquesta. Bé, potser sí, eh? Però, ostres, ho trobo fabulós que siguin mare i filla i que connectin tant amb el personatge, que en el fons, quan li dèiem a la Maria Font, és que li has de fotre la bronca com si hagués fet alguna cosa molt xungo. I va ser llavors quan la mare... Ah, sí, eh? Ah, vale, vale, vale. Pam! I bronca. I va costar treure l'energia... De totes, perquè totes tenen una energia concreta en aquesta escena. Hi ha l'energia de la Bruna desesperada, l'energia de l'àvia perduda en aquesta pèrdua de memòria, i l'energia de la mare que ha de calmar-ho tot i que li fot una bronca a la seva filla que ningú desitjaria ficar aquelles bronques als seus fills per coses que han fet, perquè, bueno, és molt difícil educar els fills. Jo no soc pare de moment, però... veig aquí i allà i, escolta, no és fàcil. Però, bueno, alguna bronca s'han d'emportar, doncs és aquesta, val? I la Bruna se l'emporta, en l'obra se l'emporta. De fet, se n'emporta una altra, però encara no m'ha arribat. Així que l'escena de prou, bàsicament, és per això, perquè prou, s'ha acabat. S'ha acabat la investigació de nena petita i t'esperes a fora. I aquí s'acaba tot el que tu volies fer, xim, pum. I fins aquí la història, aquest capítol, aquesta escena de la Bruna, de la seva àvia i de la mare, amb aquesta foto on les veiem doncs enfadades, i perquè la Bruna li està replicant i li està dient sisplau, que vull saber, que és molt important i que tu no te n'adones, que necessito, que no. I aquesta és, doncs, la imatge. Moltíssimes gràcies, esperem que us hagi agradat. Doneu-li el like, subscribe, o descobriu tots els nostres espectacles a wecolormusic.com, i us esperem a veure amb Bruna el musical arreu de Catalunya en algun dels teatres que ens podeu trobar, com les altres obres que tenim. Moltíssimes gràcies, sobretot, ens veiem pels escenaris. Adéu! Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon.